Probablement aquestes imatges seran difícils de poder repetir. I és que el Festival del Foc i de la Llum, el Lluèrnia, ja comença a escalfar motors per la seva propera edició, una edició marcada per la pandèmia de la Covid-19 i les mesures sanitàries. El que fèiem fins avui a Lluèrnia és tot allò que no es pot fer avui dia, no? O sigui, no podem ni concentrar-nos ni fer-ho en molt poca estona. O sigui, el que fèiem bàsicament era fer venir molta gent a Olot i concentrar-los durant molt poc temps, 6 hores, amb molt poc espai, que era bàsicament el centre de la ciutat. El festival durarà 43 dies en lloc de les 6 hores habituals i programarà 20 esdeveniments entre instal·lacions, exposicions, accions i activitats. A més, les instal·lacions tindran lloc en grans espais oberts i majoritàriament fora del centre de la ciutat, com ara el Parc Nou o els voltants del Fluvià. Evitar que la gent es pugui concentrar, molta gent, en un espai realment reduït. En aquesta propera edició, els encarregats de realitzar l'Hort de la Llum, que situarà les fonts de Sant Roc, seran l'estudi d'arquitectura un parell d'arquitectes. Acaba sent com aquest espai que al final l'hem acabat adoptant per poder-hi fer aplecs, per poder-hi fer les tornabodes que es veien, per poder-hi passejar com a espai lúdic, actualment com a espai de, com a punt de sortida del bicicarril. Creiem que era un espai esplèndid que tenia un potencial que havíem d'aprofitar, no? Així doncs, el Festival Lluèrnia començarà el 17 d'octubre amb un esdeveniment que necessitarà de la participació ciutadana. Saber que tindrem 40 dies d'activitat de màgia, de llum, d'activitat cultural, doncs és una bona notícia per la ciutat i en aquests moments ens convenen bones notícies.